Anem a continuar el programa gràcies al Mago Noel, evidentment, per retrobar-nos amb la nostra infància, com dia Javi Tejero, i els que s'han retrobat també en la seva infància han sigut els de l'SGAE, Societat General d'Autors d'Espanya, no fa falta que vos poseu de peus, no fa falta, que ens van anunciar la setmana passada que tenien la sana intenció ells de cobrar per aquelles músiques que utilitzen les falles i que s'utilitzen els moros i cristians i que formen part de la nostra vida festera. Doncs bé, la Societat General d'Autors d'Espanya la setmana passada va anunciar que cada vegada que sonara una d'aquestes peces que no tindria problema en cobrar a les comissions falleres per portar-les endavant. En poques paraules podríem dir que l'SGAE el que volia és que les falles passaren per caixa, evidentment. I això sí, la notícia sorprenent era 2 dies després que se comentava, o se deia, que l'SGAE renunciava a cobrar la SGAE els preus dels pasdobles. I clar, com estem en Nadal, i a mi en Nadal m'agrada molt imaginar-me les coses, m'agradaria imaginar-me que n'hi haguera una dona en cert poder en qualsevol ciutat que tocara per telèfon a qualsevol president de qualsevol societat i li diguera: si tu me cobres per les obres, a lo millor jo aconseguís que les famílies dels músics ens donen els drets perquè sonen aquestes músiques, amb la qual cosa tu no cobraries. Però si a més resulta que jo tinc, no sé, un poder especial, una ciutat, una cosa d'aquelles, i faig que, no sé, els organismes on n'hi ha música, doncs no sé, pongan per cas València, Palau de la Música, per posar-ne un cas. I d'ara endavant només n'hi ha concerts d'artistes que hagin cedit els seus drets, doncs a lo millor, si tu cobraves 600.000 euros de drets, per exemple, del Palau de la Música, doncs resulta que no t'emportes ni pruna del Palau, que són 100 quilos a l'any, i no t'emportes a més el que les falles se suposa que t'anaven a donar. És una suposició nadalenca, i la bona notícia és que l'SGAE de moment ha dit que no va cobrar res. La verdad es que no ganamos para sustos en el mundo de las fallas, porque cada cierto tiempo viene un sustito de estos. Pero últimamente es cada 15 días, Tejero. Porque la crisis nos acucia a todos, a la Sociedad General de Autores también, y tienen que sacar dinerillo de donde no lo hay. Lo que pasa es que siempre van a acudir al pariente pobre, ¿no? Porque las fallas, no olvidemos, son sociedades anónimas sin ánimo de lucro. Y evidentemente, si el fallero lo único que hace es pagar y generar cultura, pues me parece un poco grave que la Sociedad General de Autores también trate de gravarnos por fomentar la cultura. Entonces, pues me parece muy bien que las gestiones que se han hecho hayan llegado a buen puerto por ahora. ¿Pero ni han hagut gestions? Yo pienso que sí, ¿no? Porque la Navidad no solo se vive, sino que se hace. Ni han hagut gestions, tu creus? Yo creo que sí. Tu t'imagines, Javi, cada vegada que sonara Paquito el Chocolatero, un de la falla en la vidriola clavant ahí monedetes, ala, 25 cèntims més, 25 cèntims més. Pues que serían las cosas. Yo creo que no, que vamos, que tal y como dijo ayer el señor Crespo en el pleno de Junta, bueno, pues ha llegado al acuerdo de que no hay nada. Los servicios técnicos del ayuntamiento creo que incluso están estudiando alguna fórmula por si alguna vez se dejara volver a caer otra vez la SGAE con alguna historia parecida. Creo que están estudiando algo con el fin de paralizar el asunto. Y decir que ya está bien, que los falleros ya pagamos a la SGAE una cantidad importante que ronda los 40.000 euros al año, con lo cual yo creo que ya está bien pagado. O sea que... Jo sempre he tingut un problema, i clar, és clavar-me on no sé si me puc clavar, perquè en segons quines institucions no pot dir sempre el que pensa, o en la llibertat amb què voldria dir les coses, però és que quan sona Amparito Roca, jo crec que Alejandro Sanz està fent ben poquet per dur-se'ls en la mà. És a dir, jo comprenc que n'hi ha que defensar els drets dels artistes, que cal vigilar pels seus drets, però no entenc, de veritat ho dic, no entenc per què jo, per tocar Paquito el Chocolatero, he de pagar-li a Alejandro Sanz. És a dir, que repercuta directament sobre el mestre de l'obra. És a dir, que a mi me diguen, escolta, quines músiques heu tocat en falles? Doncs mira, Amparito Roca, Paquito el Chocolatero i el València. Doncs a tant per usar els familiars dels artistes, però que en general així cobre los marismeños, pues no ho entenc. Yo entendería
que se cobrase pues, un impuesto o un beneficio, cogiese la Sociedad General de Autores en base al beneficio que una falla pudiese recoger justamente por tocar eso. Pero es que es al revés, nosotros no generamos beneficios, nosotros generamos gastos porque nos viene la banda, nos toca Paquito el Chocolatero o nos toca Amparito Roca o Valencia y le tenemos que pagar a la banda para que nos toque esa música en una ofrenda, en un pasacalle, etc. Pero eso no redunda en un beneficio económico para la falla, para la comisión en este caso. Entonces, evidentemente, no es que sea justo o injusto porque yo en términos legales, primero no entiendo y segundo no quiero entender, pero cuanto menos no es moral. Seria una bona definició, evidentment. Siga com siga, ara per ara la situació sembla resolta, ja ho comentem, per ara només, i ja veurem a veure què passa. Jo de moment el que vaig a fer és escriure la carta als Reis Mags perquè puga ser, evidentment, no? Perquè no sabem el que comentava Tejero, que sempre tenim un sust darrere d'un altre a veure com se pot solucionar la cosa, que no és fàcil, evidentment, i que no deixarà mai de sorprendre-nos. Avui la portada de Levante, el Mercantil Valencià, ja anunciava que el govern valencià estudiarà quin tipus d'activitats poden arreplegar els casals. Nosaltres al programa no hem volgut tractar el que és el tema dels casals i sobretot la situació entre veïns no fallers, perquè a mi m'agrada diferenciar dels veïns no fallers als veïns fallers i veïns no fallers que els agrada la festa i els que passen i els que estan en contra, per deixar un poquet la qüestió tranquil·la fins que tingui una resolució legal. Quan això tingui una resolució legal, nosaltres al programa parlarem el que faci falta, però ara per ara no ho comentem perquè no volem donar idees a ningú. Siga com siga. Javi Tejero, tinga vostè molt bon Nadal. Igualment. A més, un any especial per a vostè. Té ja la família preparada per a viure el Nadal. No sé si ha posat vostè ja el Belén. El Belén i l'arbre. Ja? Ho ha posat? No ha fet consulta popular a casa? No he fet consulta popular. Molt bé. Així se posa per tradició, com les falles. Com les falles. Però no el creme vostè. No, jo estic ja cremat. Jo estic ja cremat. Este toca cavaller i el 6 de gener està pegant-li foc al Belén. Javi Gisbert, moltíssimes gràcies. Preparat també per a viure el Nadal en família, com toca. A més, una família. A mi no m'agrada parlar de les coses familiars, però me permetràs que fas una coseta? Que tinc jo per ahí una nebodeta. Rocío, guapa! Que és que m'han dit que tots els programes, Rocío està en casa tirant-me besets, doncs ara te'l tiré jo i ja està. Gràcies. A tu. I se n'anem a publicitat, però tornem de seguida. I després de la publicitat, Eduardo Civera i Queco Alcañiz ens parlaran dels playbacks i per què ells han guanyat. I a més, Ernesto de Sostoa, Kepa Llona i Leo Marín ens acosten a Amparo Gallardo i a Ana Cuesta. I moltes sorpreses que no podem deixar de perdre-nos. O sigui que agarreu ja publicitat, gotet d'aigua i preparats perquè ve una segona part per a no perdre-se-la. Pues nada, hasta aquí.